Hola, soc Maria Josep Escrivà. Estic contenta de participar en aquest projecte de Biblioteques Gandia per recomanar-vos una lectura que en el meu cas ha de ser necessàriament un llibre de poesia i és un llibre magnífic que acaba de publicar Teresa Pascual, que és la seva poesia reunida. Des de 1988 a 2019, 9 llibres de poesia de Teresa Pascual. L'ha titulat El temps en ordre i és una publicació de la institució Alfons el Magnànim. Fixeu-vos que pel mateix preu d'un llibre normal teniu els 9 llibres de Teresa. L'edició és magnífica. L'últim llibre publicat just és Vertical, que és el llibre que va guanyar el Premi de Gandia, també està inclòs en el volum. I, si voleu, com a una petita mostra, per acabar, vos llegiria un poema del llibre anterior, de València Nord, Una mateixa via, origen o destí, anada o tornada. Tan sols el que deixem guarda la diferència.